Entrevista anunciada des de la passada setmana. Ens alegrem, tinguem l'honor i el gust de tindre el bon dia comarcal a Rafael Climent, conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Ocupació. Rafa, bon dia. Hola, molt bon dia. Benvingut. Un autèntic plaer estar entre vosaltres. Igualment per a nosaltres. I conforme m'has dit abans, vaig a tutejar-te, anem a fer aquesta entrevista molt pròxima. Gràcies. A la teva disposició, sense cap problema. Rafael Climent, Rafa Climent per als amics, com diu ell, exalcalde de Muro d'Alcoi durant 16 anys, des de 1999 fins 2015, 8 d'eixos anys per majoria absoluta. Els últims 4 en coalició amb el PSOE. Ha sigut també president de la Mancomunitat de Municipis, l'Alcoià Comtat. Es diu que la seva gestió econòmica va ser impecable, tant per al seu municipi, amb superàvit durant tota l'època de crisi, com en la Mancomunitat de Municipi. Enhorabona, Rafa, ja per a començar. Bueno, enhorabona, no? Jo penso que és el que toco, no? El que toco és fer una gestió responsable, donant els màxims serveis possibles a la ciutadania, i això és el que sempre he intentat des de l'alcaldia, no? I ara també estem treballant-ho des de la mateixa Conselleria d'Economia Sostenible, i sempre pensant en que no has de despilfarrar, no? En que has de fer una gestió sempre pressupostant racionalment. Jo sempre es dia als regidors i regidores que tenien que arribar el màxim possible a la ciutadania en tots els serveis bàsics, i que sempre tenien que fer uns pressupostos en què els ingressos estigueren per damunt de les despeses, no? I això donava possibilitats a poder tindre un romanent de tresoreria positiu, que després ens donava aquesta possibilitat de fer perdó, més projectes, no? I per tant donar més serveis també als veïns i veïnes de la població. Bon gestor, conforme se diu, i amb aquestes xifres que destaquem tant al seu municipi com a la Mancomunitat de Municipis, podem estar tranquils. La Conselleria d'Economia està en bones mans, no? Esperem que sí, no? Això, al final els resultats seran els que verifiquen això, no? Però per lo menos sí que des de la Conselleria estem treballant amb rigor, amb planificació i sobretot amb corresponsabilitat, no? És evident que des de la Conselleria uno sols és impossible, doncs, el tirar endavant tots i cadascun dels projectes, no? I fer que l'economia, doncs, vagi bé per a tota la ciutadania. Jo dic que l'economia és transversal i és importantíssim que cadascuna de les conselleries en la seva vessant facin bé les coses per a que l'economia vagi bé. I és important, doncs, que la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient, des de la vessant, tant des de l'àmbit primer com és l'agricultura, com des d'aquesta economia verda, doncs es facin bé les coses, no? L'agricultura ecològica és important, no? Però també és important polítiques inclusives i igualtat per la qüestió de la societat de les cures, no? I això també genera economia i llocs de treball. Són importants les infraestructures, l'habitatge, és important la indústria, és important que l'educació i la sanitat poquet a poquet generin aquesta estructura d'economia pública i genera llocs de treball. Per tant, al final hem de tindre en compte que totes les conselleries d'una manera transversal són importants en l'àmbit de l'economia, i després no hem de deixar de perdre la vessant privada, l'empresariat en el seu conjunt, el comerç en el seu conjunt, tota la gent del tercer sector i la construcció en coneixement són importantíssims, i per tant hem de guanyar aquest equilibri en el seu conjunt per a que l'economia vagi bé i que el benestar de la ciutadania sigui evident, no? Al final, l'objectiu primer i important que ha de tindre qualsevol Consell és guanyar aquesta cohesió social com a territori, no? I estem treballant aquest Consell en aquesta línia. La macro o la macroeconomia va molt bé, la micro en aquests moments encara he de dir que tenim molta feina per fer, i estem treballant en ella per fer possible que, com he dit abans,
i aquest benestar arriba a totes i tots. Com es porta, Rafa, aquesta gestió compartida? Hem dit que en Muro vas governar amb majories absolutes, però després ja l'última etapa, compartint efectivament govern amb el PSOE, al igual que ara, no? en la conselleria. Tens companys també. Com es porta? Hi ha bon feeling? Sí, jo diria que sí. Bueno, jo tinc que dir que en Muro la primera legislatura vam governar en un tripartit, no? I per tant ja tenia experiència de governar amb el PSOE i Esquerra Unida, i també la darrera legislatura que vaig governar en Muro amb el PSOE, no? Com molt bé has dit, no? I jo penso que això enriqueix. Jo diria que és més fàcil fins i tot governar en coalició que governar sols. Quan governes sols recau sobre tu tota la responsabilitat i, per tant, els encerts i els errors sempre recauen, en aquest cas, sobre l'alcalde o la corporació municipal. També, en major o menor mesura, també quan estàs en coalició, l'alcalde té major responsabilitat, no? Però el fet de ser corresponsables, de poder parlar qualsevol tema i arribar a acords i consensos, jo crec que això és important, no? Perquè 10 ulls sempre veuen més que no 2 o 4, no? I fan possible que el projecte en si pugui ser més enriquidor per a la ciutadania, no? I el fet d'estar governant en aquests moments compromís amb el Partit Socialista i, a més, tenint el suport, en aquest cas, de Podem en les Corts, que és important, perquè, si no, moltes qüestions legals, lleis, no les podríem tirar endavant i, per tant, aquest projecte de cohesió social per al que estem treballant seria més complicat. Jo crec que va bé, és enriquidor, i després hem de tindre aquesta capacitat que els grecs ja diem, no? Tenim dues orelles i una boca, en el conquer que hem d'escoltar el doble del que parlem, no? I tindre aquesta capacitat d'escoltar, de ser humils a l'hora de rebre fins i tot certes crítiques, jo crec que són factors importants, no? I que ens ajuden a fer una gestió, jo diria, més responsable. Diuen de tu que tens més perfil de bon gestor que de polític dur de partit. Probablement tenen raó, no? Jo soc, per el meu caràcter, una persona que no m'agraden els enfrontaments per se, no? I en l'àmbit orgànic, generalment, tinc que dir que n'hi ha molts enfrontaments, probablement per posicionar-se, no? I després, en definitiva, és poder arribar a la institució per a governar i poder tirar endavant projectes que beneficien a la ciutadania. Però l'àmbit orgànic, tinc que dir-ho clarament, que no m'agrada. No m'agrada perquè realment les confrontacions són dures. I això de barallar-te en aquells que són amics teus o amigues teues, a mi no em va. I per tant em va molt més el poder treballar dia a dia en benefici de la ciutadania i el poder fer totes les hores que calguin per millorar qualsevol projecte que millori el dia a dia de la gent. I jo diria que sí, que tenen raó, no? Que probablement tinga un perfil més de gestor, d'estar en contacte directe amb la ciutadania, de ser una persona pròxima, de poder rebre les inquietuds de la gent per intentar després plasmar-les en millores substancials de la mateixa gent, i m'agrada menys aquesta vida orgànica en la que moltes vegades n'hi ha punyalades per darrere, que a mi no m'agraden. No m'agraden i tinc que ser sincer com a tal, i estic molt més a gust en el dia a dia de la gestió o en el dia a dia institucional. Anem a entrar ja en l'agenda d'activitats, l'agenda de treball. Què te porta avui per ací, per les nostres comarques? Bueno, doncs he tingut ja la sort de poder estar en Canals alguna vegada. Jo diria que aquesta és, així, en poquet temps, la tercera vegada que estic en Canals. Vaig poder estar en La Foguera, un any en La Foguera. Abans també vaig vindre i poder departir amb Joan Carles. Abans d'aquesta legislatura també vaig tindre l'ocasió d'estar en la seu de Compromís fent una xerradeta al voltant de la gestió de Muro i de l'economia del bé comú. I ara, darrerament, vaig tindre la sort de poder estar amb Joan Carles, l'alcalde,
i amb Ricard, el regidor de promoció econòmica, que van estar al despatx de la conselleria plantejant-me temes d'indústria, i em vaig comprometre amb ells de fer una visita per a veure els temes in situ i que em plantejarem possibles ajudes que podíem donar nosaltres des de la conselleria. I avui estem ací, hem pogut departir amb tota la corporació municipal i fins i tot amb tècnics durant més d'horeta i mitja tots aquests temes. T'han demanat moltes coses? Bé, són demanar orells, perquè és normal que siguin demanar orells perquè els volen el millor per als veïns i veïnes de Canals i volen fer que l'economia vagi, que l'ocupació vagi a més, que hi hagi el mínim atur possible. I per tant, jo penso que estan fent un molt bon treball des de l'Ajuntament i és normal que exigisquen a la Generalitat o a alguna conselleria en concret que pugui ajudar-los a millorar aquest projecte de gestió que tenen per a Canals i que estan treballant des de fa quasi 2 anys. I per tant, sí que estan demanant cosetes i en mesura de les possibilitats que tinguem de poder ajudar-los, jo ja els garantiré que els ajudarem o bé via econòmica, si podem, o bé via tècnica. Ja he dit que la conselleria està oberta per a tot allò que necessiten des de la població de Canals i avui perquè estem parlant de Canals, però més enllà també. En matèria de reindustrialització, assumpte molt important, és cert que els últims anys s'ha optat per un altre model econòmic i s'ha abandonat la indústria, com s'ha afirmat? Totalment, totalment. Aquesta asseveració és real. N'hi havia un model d'economia especulativa pura i dura, on el tema de la construcció i el tema del turisme eren els dos pilars fonamentals que sustentaven l'economia al País Valencià. I, per tant, un pilar d'eixos, la construcció, se n'ha anat a pique i el turisme ha mantès tant de bo l'economia del nostre territori. I, per tant, això què vol dir? Que tambaleja, estem en una piràmide invertida, una piràmide que trontolla, perquè en qualsevol moment, si el turisme no ens va bé per un motiu o altre, aleshores en què sustentem? Quin és l'equilibri econòmic que té el nostre territori? A més, tinguem en compte que en l'àmbit econòmic, Europa sí que ha tingut una PAC, un pla agrícola comunitari, però, per exemple, una PIC no ha tingut mai. És a dir, tampoc Europa ha tingut en compte la indústria com a un pilar fonamental per a l'economia dels territoris europeus. I nosaltres el que pensem és que un territori i una societat mínimament cohesionada o equilibrada ha de basar-se en dos pilars fonamentals. Un és el primer sector, que és el sector agrícola, i un altre ha de ser el segon sector, el sector de la indústria. Si aquests dos sectors van bé, generen equilibri i generalment el sector de la construcció i el tercer sector, el del turisme bàsicament, el de l'oci o el del comerç, funciona bé perquè la gent té diners i fa possible que pugui gaudir de l'oci, d'anar a comprar qualsevol cosa i fins i tot també del turisme en si, i comprar-se alguna casa sense massa problemes, poder independitzar-se, etcètera, etcètera. Però si aquests dos sectors no van bé, no generen equilibri i fan que la nostra societat tingui problemes, problemes de cohesió, problemes de poder viure dignament, i això en aquests moments no ho tenim. Per això hem d'anar a aquesta economia real. Economia especulativa de 20 anys de governs que hem tingut del Partit Popular, i ara hem de revertir aquest model econòmic anant cap a una economia real, productiva, basada, jo ho dic, en 4 pilars fonamentals, a banda del primer sector i el sector de la indústria. En l'àmbit de la indústria hem de tenir en compte l'energia, que és un pilar fonamental per a guanyar en costos, i anar cap a energies renovables que ens facin una vida més agradable. El canvi climàtic està ahí, i això no ho podem deixar de costat. La innovació és fonamental, hem d'invertir
en innovar, en generar aquest valor afegit a qualsevol producte que fem. Hem de reindustrialitzar el nostre territori, que sembla ser en aquests moments que quasi tots els països europeus veuen que el camí és eixe, i després hem de tenir en compte que estem en un món global i que nosaltres hem de vendre en qualsevol indret. I, per tant, aquest valor afegit que hem de tenir en els productes i aquest disseny ens ha de fer bons en qualsevol país del món. I jo crec que ja estem començant a ser-ho, no? Estem començant a ser-ho perquè som la segona comunitat autònoma que més estem exportant i, a més, estem fent les coses amb molta qualitat, que encara hem de millorar en molts aspectes, per supost que sí, però si s'ho clavem en la testa i comencem a creure's que som bons, jo crec que ho farem. Per cert, en aquest pla de reindustrialització, on esteu treballant, entre altres coses, esteu oferint plans de millora per als polígons industrials, notes de premsa que tinc així de fa uns dies, i notícia pràcticament d'apenes hores, l'Ajuntament d'Ontinyent, així a les nostres comarques, sol·licita 1,6, per a ser concrets, milions en ajudes per a la modernització dels seus polígons industrials. Parlem d'Ontinyent com podríem parlar d'altres municipis industrials d'ací de les comarques centrals. Claro que sí. La pena, i tinc que dir-ho així, és que no tinguem més diners damunt de la taula per a poder invertir d'una manera directa en tot el territori. Vull dir, tant de bo la conselleria poguera tindre 100 milions d'euros per a dir el tema de la reindustrialització i de la millora dels polígons és important i anem a fer-ho tots els anys per a totes les comarques. Això no ha estat possible i en el pressupost sols hem pogut destinar 16 milions i mig per enguany, en un projecte 2010-2019. És a dir, enguany n'hi haurà 8 o 9 comarques de tot el territori, per tot arreu del País Valencià, en el 18 tindrem 8 o 9 comarques més i en el 19 la resta. I la idea en aquest pla de reindustrialització és millorar els polígons existents. Els mateixos empresaris ens diuen que el fet de tindre fibra òptica o no tindre'n es donen molta més possibilitat de connexió en el món. I per tant, el que un polígon tinga fibra òptica fa que les inversions vagin més a aquest polígon que no, o tindre un ecoparc, o parcs empresarials que puguin tindre serveis com una guarderia, o tindre xarxa separativa. Això és donar-li qualitat al sòl industrial. I aquest projecte a 3 anys el que pretén és això, donar qualitat a cert parcs empresarials o polígons perquè les empreses que estan puguin tindre més possibilitats d'estar en el món, més fàcil, o fins i tot el sòl que quede pugui ser més atractiu perquè els inversors es puguin ubicar ahir. Per tant, és un projecte, jo crec que atractiu, que ens han demanat tant els ajuntaments com els empresaris i empresàries, i anem a veure com resulta. Jo espero que resulti bé i que millori uns quants polígons, almenys en aquesta legislatura. Va alcançar a molts polígons d'ací de municipis de les nostres comarques, o algun especialment? Bé, ací, per exemple, en aquest primer any, la comarca del Comtat, l'Alcoià i la Vall d'Albaida entra en quasi 10 milions d'euros per als polígons d'aquestes 3 comarques. Anem a veure què és el que demanden i, en funció d'això, aquests 10 milions d'euros van a invertir-se en polígons d'aquestes poblacions, dels que demanden. Enguany també ha entrat la Vega Baja, ha entrat la Safor, i han entrat, a banda del Camp de Morvedre, els Ports i l'Alt i el Baix Maestrat. Aquestes poblacions que estiguin ubicades en aquestes comarques van a tenir la possibilitat de demanar el millorar aquest sòl industrial. Esperem que sí, i el fet que la Vall d'Albaida, l'Alcoià i el Comtat pugui tenir aquests 10 milions va ser favorable. L'any que ve probablement entre la Costera i anem a repartir-ho en els 3 anys que queden de legislatura perquè arribi a tot el món. Rafa, esteu també treballant per atraure inversions estrangeres? Sí, tenim ja un projecte que hem anomenat Valencian Investment Desk, que és un punt, com si fos una oficina, un punt d'atracció,
on qualsevol inversió, i estrangera però també de l'Estat que vinga, que siga sostenible, i a mi m'agrada ressaltar projectes sostenibles com aquells que estan en la interjecció d'allò que és rentable econòmicament, però també social i mediambientalment. Si un projecte és sostenible, haurà de complir un dels dos criteris per a ser projecte BID. I què voldrà dir projecte BID? Ara intentaré explicar-ho. Aquestes dues qüestions o dos criteris són o invertir 600.000 euros o ocupar a més de 10 treballadors. Complint un d'aquests dos criteris, ja el tractarem com un projecte BID. I el projecte BID el que pretén és agilitzar burocràticament aquest projecte. Ara, en aquests moments, el projecte entra en una conselleria, després passa a una altra, es tenen que fer informes, doncs, per exemple, en infraestructures, habitatge i demés, i després passen a medi ambient i també, doncs, en el seu procés fan els informes escaients. Però tot això hem vist que se'n pot anar, doncs, un any i mig mínim. Nosaltres el que pretenem és agilitzar burocràticament aquests projectes i fer factible que les empreses es puguen ubicar en menys mesos, no? I aleshores, des d'aquesta oficina, es gestionarà tot el projecte. No farà falta pràcticament que faci aquest recorregut, i des d'aquesta oficina, doncs, ja els mateixos funcionaris es posaran en contacte amb els funcionaris de la resta de conselleries via comissió per a intentar agilitzar doncs, estos projectes i que aquestes inversions, doncs, puguen vindre d'una manera molt més ràpida i més àgil. Jo suposo que per a poder aconseguir inversions estrangeres tens que desplaçar-te a altres països. Recentment, i m'agradaria que ho explicares, Rafa, vas estar a Singapur. Clar. Suposo que per a aconseguir, no, inversions de Singapur així en la Comunitat Valenciana, però va eixir certa polèmica, o es va publicar certa polèmica que m'agradaria que aclarires, perquè se va dir que te vas desplaçar en limusina per allí per Singapur i que vas tindre factures, vas tindre despeses que sumaven 3.000 euros. M'agradaria que ho aclarires. Clar que sí. Anem a veure, el primer que n'hi ha que aclarir és que este viatge es va fer en juliol del 2015, és a dir, pràcticament un mes, pràcticament d'entrar al govern. Per tant, el primer que n'hi ha que deixar clar és que és un projecte que venia de darrere, de l'anterior conseller Máximo Buch. I este era un projecte que estava coordinant-ho el MIT, en Massachusetts, allà n'hi ha una universitat, podríem dir, d'investigació potent, i resulta que era un tema per a la emprenedoria innovadora. Clar, jo quan arribo i veig això, dic, què faig? La primera impressió va dir, jo no vaig, no? A Singapur, ara, i un projecte que ve de darrere, però resulta que estava implicada la Universitat Politècnica de València i empresaris d'ací del País Valencià. I va ser el rector de la Universitat Politècnica de València, Paco Mora, que jo el coneixia des de feia ja temps, perquè ell també és rector del campus d'Alcoi, i ell em va dir, és molt interessant i estaria molt bé que vinguéreu i tal. Fins i tot jo vaig demanar el vistiplau al Consell, i tant la vicepresidenta com el president van dir, clar que sí, hem d'acabar aquest procés, veure si podem traure alguna cosa positiva, i cal anar, val? Vam anar la directora general i jo mateix, és a dir, fa quasi 2 anys. No? Aleshores, Singapur és la capital més cara del món, però del món. I el viatge sol és de desplaçament en avió, ja val 1.200, 1.300 euros anar i tornar. No? Després, tot el més estava organitzat. És a dir, jo no decidisc o no decidim des de la conselleria si hem d'anar a este hotel o a un altre. Ens porten. Perquè totes les xerrades i tot el curs, on estàvem 9 regions del món, es feia allí. I aleshores el valor dels 200 i pico euros per nit d'hotel, això ve donat, no? I després el tema de la limusina, vull dir, l'empresa es diu Limousine Service, l'empresa. Però és el que jo vaig fer, o vaig dir en les declaracions posteriors. Jo soc una persona prou austera en la meva vida,
16 anys d'experiència en la gestió, on una barbaritat de diners, i no vaig a dir-ho, que n'hi haven en protocol en les partides, quan jo vaig entrar a l'Ajuntament, van passar a arribar en els darrers anys de l'alcaldia a 5.000 euros, que no en gastava, vull dir, i fins i tot també d'equis diners que n'hi ha de manera directa a l'alcaldia, vam arribar a 500 euros, a posar 500 euros, que probablement modificàvem a final d'any, perquè jo no soc una persona d'anar a gastar diners públics, i això qui en coneix ho sap. Per tant, una limusina, jo el més prop que l'ha vist ha sigut en el sofà de ma casa mirant en la tele. No? Per tant, tot això és un joc de desprestigi, de desprestigi, de no saber, en aquest cas, on agarrar-se per a parlar de què és el que estem fent en la gestió. Jo preferiria que em digueren que estic fent mal tirant endavant aquest projecte, o que resulta que sóc un mal gestor com a tal en qualsevol aspecte. No? Però no, prefereixen la qüestió personal i clavar-se en coses que no toquen. A més, el mateix periòdic posava que valia 40 euros pues el desplaçament. No? Això en qualsevol taxi, quan vaig a Madrid per a desplaçar-me, m'ho gasten, no? O s'ho gastem, perquè és el preu dels desplaçaments. Però també és un joc de desprestigi que dona possibilitats a que després un partit, concretament el Partit Popular, isca pues, a parlar o mal parlar del conseller i fins i tot de dir que demanarà una compareixença per a que expliqui i tal. Bueno, pues jo tinc que dir que això ja ho han fet. Este és el tema més sonat, no? El tema de la limusina, no? Però ho hem fet en molts temes, no? I resulta que és un joc mediàtic estrictament perquè després no em demanen compareixença. Perquè a mi m'encantaria que em demanaren compareixença per a poder explicar i dir-los un poquet les coses com són, no? I que és el que hem fet. Però ho deixen ahir. Per tant, simplement és un joc mediàtic de voler atacar a un conseller, de desprestigiar a un conseller i la gestió que està fent la conselleria, i s'acaba. Per tant, em dona una miqueta de pena, no? El modus operandi que estan exercint i el que es posen a l'abast algun mitjà de comunicació, com en aquest cas el que parla d'aquest tema. No? I ja està, i no hi ha res més. Vull dir, es talla ahí, critiquen el que volen criticar i s'ha acabat. És un poc deplorable, és un modus operandi de la política que jo no compartisc, en el que no m'agrada entrar. Jo penso que la política l'hem de canviar des de les actituds, des del màxim rigor, des de la millor gestió possible, i en política no val tot, no? Perquè així el que pretenen alguns, i bàsicament el Partit Popular, i ho tinc que dir així, és fer veure a la ciutadania que tots els polítics som igual, i estan molt equivocats, no? Tots els polítics no som igual. En qualsevol cas, si l'oposició vol explicacions, que vegin les que has donat ací, que són públiques. Claro, sense ningú problema. I si volen, en les Corts, el poder demanar-me una compareixença... No tenies, estàs disposat. Sí. Estic totalment disposat a poder explicar, perquè és que no n'hi ha res que amagar. Nosaltres estem fent una gestió molt transparent, molt clara, i a més, com qualsevol ésser humà, es podrem equivocar, no? Però també admitim que aquestes equivocacions estan ahir damunt de la taula. Anem a continuar parlant de gestió. Concretament anem a parlar d'ocupació, perquè fa uns dies es va presentar el programa Avalem Joves, més pensat per als menors de 30 anys. Explica'ns què és. Bueno, fa un any concretament vam iniciar aquest programa de xoc per a l'atur juvenil, no? Perquè quan vam entrar a governar, l'atur el teníem en un 56%, el jove. Aleshores, vam posar aquest pla de xoc, que relativament ha anat bé, en alguns aspectes hem de millorar, i per enguany, després d'avaluar com ens ha anat el 2016, hem canviat algunes coses, ara anem a incentivar-lo més en aquesta ajuda que hem tret ara de garantia juvenil, de 26,6 milions, amb la idea d'ocupar gent jove, no? I fer possible que l'atur que en aquests moments tenim en un 32% pugui baixar, no?
és un programa de garantia juvenil que va encaminat per als joves entre 16 i 29 anys i que els ajuntaments van a tenir possibilitat de demanar ixa ajuda per a poder ocupar gent jove. Dir que el 60% d'aixòs 26,6 milions, és a dir, 15 milions, van anar destinats a ocupació de gent jove amb estudis i 11,6 a la gent que no té estudis, és a dir, a projectes determinats per a gent que no té estudis. I les possibilitats que anem a donar són ocupació de 7 mesos o ocupació de 12 mesos. I els ajuntaments van a tindre-ho pràcticament subvencionat al 100%. Per tant, pensem que és un programa important que pot ajudar a que joves agafin experiència i també a donar oportunitats a moltíssima gent jove que en aquests moments o fa uns quants anys no en tenia. I vull aprofitar que te tenim ací per avançar-me, perquè en pocs dies aneu a presentar un altre projecte anomenat Avalem Experiència. Explica'ns. Així és. Si tot va bé, el dimecres que ve, el 26, en el Palau de la Generalitat, anem a explicar o a posar en marxa l'Avalem Experiència. Des del primer moment que vam començar a planificar què és el que fèiem en l'àmbit o en el tema de l'ocupació, nosaltres vam treballar en tres vessants. Una era l'Avalem Joves, per l'impacte que havíem de donar per a l'atur i donar possibilitats a la gent jove. Un segon projecte era la gent amb experiència, és a dir, de 30 anys a 65, no a 45 com es feia abans, que semblava que a partir dels 45 s'estigmatitzava la gent i ja no podia trobar feina en la seva vida. No, no. Nosaltres el que volem és que si una persona de 52, 54, 58 anys té possibilitats encara de trobar un lloc de feina, l'ha de trobar, l'ha de tenir, no? I això és el que anem a fer en la presentació d'aquest programa Avalem Experiència. Donar possibilitats a tota la gent des de 30 a 65 anys. És un projecte, anem a 2017-2019, on anem a disposar de vora 229 milions d'euros per als 3 anys i on hi haurà ajudes a la formació i bàsicament també ajudes a l'emprenedoria i a la inserció laboral. És a dir, ajudes a les empreses de manera directa per a que puguin contractar a aquestes persones amb certa experiència. I això és el que anem a fer. I ens quedarà en un parell de mesos el presentar l'Avalem Territori. L'Avalem Territori és un projecte que ha de néixer des del territori, des de baix cap a dalt, on van a participar tots els agents socials que tenim en les diferents comarques, associacions i fins i tot els mateixos consistoris. En fer un pla, un programa de necessitats reals per a vertebrar aquest territori. I es podrà parlar tant des d'educació com des de sanitat, com des d'infraestructures, perquè tot està relacionat en l'ocupació. I és un projecte en el que jo tinc posada moltíssima il·lusió que pot ser un document de planificació per al futur. Si som capaços de fer-ho bé, serà un projecte que naixerà des de les necessitats, des de les realitats del territori i que és evident que no podrem desenvolupar d'avui per a demà, però sí que pot ser un document que tingui un llarg recorregut i que ens ajudi d'una vegada per totes a unir aquest territori, a cosir aquest territori, que és també per el que està treballant aquest govern. Rafa, vull que toquem la rama energia, especialment perquè ací a la nostra zona, a les nostres comarques, hi ha empreses del sector molt preocupades. Què s'està fent des del Consell? Anem a veure. Nosaltres també hem fet una aposta decidida per al tema energètic, des del primer moment. I a més, ho he dit abans, és un dels pilars fonamentals en la transformació del model econòmic al nostre territori. A pesar de tots els entrebancs que estem tenint per part de l'Estat o del govern central. I dic entrebancs perquè va eixir un decret, el decret 900-2015, en el que pràcticament vetava d'alguna manera la possibilitat de socialitzar l'energia o de democratitzar l'energia i estar volcada clarament cap a ixe oligopoli que és el que maneja tots els fils
energètics. No? Bé, a pesar d'això, nosaltres des del primer moment vam començar a treballar en un pla estratègic de l'energia a 2020. I la Conselleria de Medi Ambient està treballant en també un pla respecte al canvi climàtic a 2030-2050. Què és el que estem fent nosaltres i que intentarem inserir en aquest pla de la Conselleria de Medi Ambient? Pues nosaltres, primer, donar exemple. I com donem exemple? Pues en desembre del 2016 vam aprovar un pla d'eficiència i estalvi energètic per a la Generalitat, donant possibilitats a que la Generalitat s'agafi a l'autoconsum. Puga posar plaques solars en tots i cadascun dels edificis que té per a estalviar i, a més, anar cap a aquestes energies renovables, que és el que volem. Hem fet 26 auditories en educació, en centres d'educació, per a posar plaques solars. Anem a treballar també en els edificis de polítiques inclusives i d'igualtat. Esperem també, i també en la via de sanitat, també anem a treballar. I la idea és tenir 40 milions en aquesta legislatura i poder arribar, si podem, a uns 1.000 edificis per a poder tindre ja aquesta energia neta que pensem que és cap on ha d'anar el futur. No? Això és el primer part. Però la segon vessant, ja hem tret el pla d'autoconsum. És a dir, i el primer que vull dir-li a la ciutadania és que no tinga por. A pesar del decret este, si algú vol posar-se una mini eòlica en la seva caseta, en els seus edificis, no? En els pisos i demés, o fotovoltaica, plaques solars, que se les posi. És a dir, nosaltres el primer que hem fet és que per a l'ús domèstic anem a ajudar-los en una bonificació del 20% de l'IRPF de la part que ens toca a la Generalitat. Què vol dir això? Que es pot posar les plaques i després en la seva declaració de renda, simplement amb la factura, pot tindre una desgravació fins a 8.000 euros. El màxim que pot desgravar-se en funció de la despesa que tinga són 8.000 euros, que pensem que està molt bé, 8.000 euros i el 20% de l'IRPF. I per a les indústries, per a les empreses, anem a traure ja de manera imminent, la traurem esta setmana o la que ve, unes ajudes que són préstecs bonificats al 0% fins a 300.000 euros i a poder tornar en 10 anys. I ho poden tornar en els guanys que puguen tenir respecte de l'ús que facin d'aquesta energia renovable, que segurament va tenir menys costos que l'energia normal i corrent, no? que estem tenint. Són possibilitats que tenim ahir damunt de la taula, que ja la gent pot fer ús d'elles i que estem apostant per a millorar el dia a dia també de la nostra gent i preservant el futur dels nostres fills i els nostres nets, no? Perquè si no treballem en les energies netes, pues deixarem pues una natura, un territori pitjor a les futures generacions, i això és el que no volem. No? Per tant, una aposta decidida per l'energia, i poquet a poquet anirem traient més cosetes. Benvingudes ixes ajudes per a un assumpte que tan incomprensiblement la gent veu que estava penat i no incentivat, que és el que es deuria de fer. Ens alegrem. Vull tocar un aspecte del tema comerç, perquè Gandia, Dénia, Xàtiva, Ontinyent, així a les nostres comarques hi ha, especialment les capitals, manegen molt de comerç. I ha estat molt damunt la taula, i encara està per resoldre, molt discutit el de la llibertat horària d'obrir els comerços en dies festius. En quina situació ens trobem? Bueno, pues dir que estem en una situació encara de diàleg. De diàleg. Jo tinc que dir primer que res que el tema de les mateixes ordres, podríem dir, tant al País Valencià com al govern central, es contradiuen. No? I, per tant, és molt difícil el que nosaltres vulguem limitar, entre cometes, pues els festius, i després no ens deixen tranquils des del govern central i ens impugnen tot allò que fem. No? Per tant, jo des del primer moment, com he vist, que qualsevol decisió que puguem prendre des de la Conselleria
va anar a juí, n'hi haurà pleit. Aleshores, he preferit des del primer moment intentar veure si podem arribar a un acord des del diàleg. I en aquests moments és important que hi hagi concessions des de les grans superfícies, bàsicament, i també certes concessions des dels xicotets comerços. Si això no és possible, anem a tindre-ho complicat. Anem a tindre-ho complicat i decidim el que decidim, sempre hi haurà un pleit en algun jutjat. En aquests moments estic a expenses de tenir una reunió en el sector per veure si pot haver un acord. És evident que nosaltres no estem per la labor de llibertat horària perquè la llibertat horària no està donant beneficis per se ni als grans comerços ni tampoc als treballadors i treballadores, perquè així hem de pensar en tots aquells que estan involucrats en el tema comerç. I hem de donar possibilitats també perquè els treballadors i treballadores puguin conciliar la seva vida familiar, social i el que creguin. I, per tant, tampoc m'agrada que els treballadors i treballadores treballin dissabtes i diumenges al mateix preu que estan treballant dilluns i dimarts. Vull dir, clar, així n'hi ha que parlar de moltíssimes coses, i no única i exclusivament de si tanquem o obrim de tal hora a tal hora. Jo m'esperaria un poquet, perquè encara estem en eixes converses. Si eixes converses al final eixen bé i es plasma en una signatura per part de totes les associacions, jo estaré de venit, estaré content, i això suposarà, potser, que no hi hagi llibertat, per un costat, que tampoc obrim 10 diumenges a l'any i que potser tinguem que donar la possibilitat d'obrir-ne 20 o 22. Però bé, ahir és on estem i anem a veure com es desenvolupa. Però jo cada dia tinc més clar que si no és des del diàleg, l'acord i el consens, així sempre tindrem problemes, pleits, perquè va en funció dels interessos que cadascú vol posar damunt de la taula en el seu moment. Estarem pendents. Eres el primer conseller amb el que puc parlar des que hem conegut els pressupostos generals de l'Estat per a 2017. Suposa que total disconformitat amb el govern central, així ho heu manifestat en algunes ocasions. Total disconformitat, i és una manera més de seguir xafant-nos els valencians i valencianes. Vull dir, jo penso que n'hi ha una burla continuada per part del govern central cap al poble valencià. I això no ho podem aguantar, però per molts motius. Nosaltres estem infrafinançats, és a dir, estem demanant un finançament just i per això el govern ha de cedir part del seu tros de pastel o del seu tros de tarta, i si això no és possible, nosaltres poquet a poquet anirem passant-ho mal. Però mal fins al punt que jo sempre poso un exemple. Allò que és necessari, que és bàsic, en aquests moments està costant-nos als valencians i valencianes al voltant de 12.000 milions d'euros, que són el que és dependència i polítiques inclusives i igualtat, el que és sanitat i el que és educació. Estem rebent en aquests moments 9.000 i escaig milions, és a dir, que ja tenim ahir un dèficit en allò bàsic de vora 3.000 milions d'euros. Però és que després hem de generar economia, és a dir, agricultura i medi ambient ha de tindre un pressupost digne per a millorar la vida de la gent d'ací. Infraestructures i habitatge, també. I després, indústria, la conselleria que jo presidís, necessitem tindre un pressupost digne per a poder tirar endavant unes polítiques dignes també per a la nostra ciutadania. I això en aquests moments no ho tenim. Si parlem d'inversions, estem a travolta 5 punts per baix d'allò que és la nostra població en percentatge respecte a l'Estat espanyol. Però no sols es queda ahir. Això és el que es pressuposta. Però després el que s'executa està 2 o 3 punts per baix també. Aleshores, ja està bé de deixar-nos de costat, de ningunejar-nos i que realment ens tinguin mínimament en compte en allò que som i en allò que generem per a tot el territori, perquè el País Valencià i els que vivim ací estem generant moltíssima economia per a totes i tots i hem sigut molt solidaris durant moltíssim temps per a tot l'Estat. D'una vegada per totes jo crec que tocaria que ens dignificaren des de Madrid i no estan fent-ho. Per tant,
És evident que el govern valencià està en un moment d'indignitat respecte al govern central i hem de seguir dient-los que no estan fent les coses bé. I que, com diu la vicepresidenta, si hem de muntar un pollo, doncs muntarem un pollo i hem de conscienciar-nos totes i tots els que vivim així que hem d'anar de la mà. La societat civil és la que està pagant aquest ninguneig per part del govern central. O anem tots de la mà, o la veritat que seguirem així durant molt de temps i seguirem patint o endeutant-nos més del que realment tocaria si tinguem allò que creiem que és mínimament just. Ja no estem demanant més, perquè creiem que ens tocaria més. Demanem allò que és just per a poder fer una gestió digna i que arribi aquesta dignitat i aquesta cohesió social a la nostra societat. M'he aprofitat en certa forma, perquè no tots els dies tenim un conseller així al nostre programa, quasi 45 minuts d'entrevista. Una última molt breu, Rafa, per acabar. Hem atravessat una crisi molt severa. En quina situació podem dir que ens trobem els valencians? Si és que podem dir que ja ha passat aquesta crisi? Jo diríem que estem acabant-la. Encara tenim situacions complicades i, per el que deia abans, si un 32% de la nostra població està en risc d'exclusió social, això vol dir que encara tenim molta feina per davant. Per tant, la crisi com a tal jo no puc donar-la per superada. Hem d'arribar a aquesta microeconomia, a aquesta gent que encara li costa acabar el mes. Per tant, jo espero que poquet a poquet tot això vagi millorant. Tenim la renda valenciana d'inclusió, que pot ser que si tot va bé en el 18 entre ja en vigor i puguem ajudar a tota aquesta gent que encara té aquestes necessitats. I si l'economia va conforme va, nosaltres treballant des del màxim rigor, des del diàleg en companyia de tots els agents socials implicats, empresaris, sindicats i societat civil, i generant aquesta confiança que jo crec que està generant aquest Consell, potser en un o dos anys podem dir que s'ha finiquitat la crisi i estem arribant a guanyar aquest benestar social, que és el que desitgem per a tota la ciutadania. Estem ahí, però encara hem d'estar a l'aguait, hem d'estar expectants, desperts, per a seguir treballant en guanyar aquest equilibri. Per tant, jo l'únic que demano a la gent és que ens doni confiança, que generem aquesta confiança entre totes i tots i que anem treballant perquè el més aviat possible puguem tindre aquesta societat cohesionada, que és el que desitgem entre totes i tots. Continuarem pendent de la vostra gestió. Rafa, molta sort, perquè de la vostra sort depèn la dels valencians, i moltes gràcies per totes aquestes respostes. Un autèntic plaer l'haver pogut partir amb tu, José, i haver estat en casa de molta gent de les comarques centrals, i per tant, simplement tinc a dir-te que un autèntic plaer, he gaudit molt d'esta estoneta amb tu, i espero que la gent poquet a poquet vagi conscienciant-se que això és un treball de totes i tots, és un treball conjunt, i amb l'esforç i la suma farem possible que el nostre territori realment sigui un territori potent i ben vist en tot el món, que és per el que estem lluitant. Doncs tens les portes obertes d'esta casa per a quan vulguis tornar. Moltes gràcies. A tu per vindre. Un plaer.